El fins fa uns dies, president de la Unió Esportiva Figueres, Pere Aguado, ha presentat, com ell mateix ha dit, la seva candidatura a la jubilació el mateix dia del seu aniversari i deixa el pas lliure al seu successor, José Antonio Revilla, per presentar la candidatura en les properes eleccions del proper 30 de març. A pocs dies de l'Assemblea Extraordinària de Socis, els dos directius han comparegut davant de la premsa per resumir les seves intencions de cara al futur del club. Que jo presento la meva candidatura, però a la jubilació. Presento la candidatura a la jubilació i, per tant, segueixo, vull dir, el lloc de president, vull dir, doncs, amb una altra persona de la Junta que el vulgui ocupar, i en aquest cas, bé, no descobrim res. Tots sabeu que l'ànima d'aquesta Junta, jo puc haver sigut el president, però l'ànima d'aquesta Junta ha sigut en José Antonio, que és aquí al meu costat, que des d'un primer moment, com vàrem començar, no solament em va fer confiança, sinó que em va fer costat en uns moments molt difícils i complicats. Tots recordem les turbulències que hi va haver-hi en el món del futbol arran del tema Flix, i bé, jo diria que hem fet el camí junts en aquesta etapa, que crec que ha sigut, per què no dir-ho, gloriosa a nivell esportiu, perquè cada any hem pujat una categoria i, a més, siguem líders de grup. L'any passat que no vam ser líders segons perquè vam pujar igualment, i avui, en aquest moment, estem situats en una immillorable situació, si és que sabem aprofitar les oportunitats per poder inclús aquest últim any fer el salt a tercera, que ja seria, com he dit alguna vegada, la cirereta del pastís, i que seria, per mi a nivell particular, i per José Antonio i per tota la Junta, un èxit total i absolut. Aguado ha expressat la seva total confiança en el seu relleu i en la candidatura de continuïtat que representa, i certifica la seva intenció de seguir ajudant el club en el cas que ho necessiti, posant-se a la seva disposició. José Antonio, perquè ell no solament ha sigut el principal sponsor de la Unió Esportiva Figueres, sinó que ha sigut una persona que s'ha implicat en el dia a dia amb tot allò que fa referència a la vida del club, a més, amb una col·laboració desinteressada amb tot i per tot, no solament a nivell econòmic, sinó a nivell de feina i de compromisos, a vegades difícils d'assumir, i per tant jo, d'una manera pública, vull agrair aquesta dedicació i aquest acompanyament que he tingut, repeteixo, perquè jo crec que sense ell no sé si hauríem sigut capaços els altres, vull dir, d'arribar a on hem arribat. Tant a nivell personal com a nivell de col·laboració amb el club, jo estaré sempre a la seva disposició, no solament perquè estimo de la Unió, sinó perquè, a més, vull dir, amb ell ha nascut una relació d'amistat que espero que continuarà i que per cap motiu voldria perdre o trencar. Té joventut, té il·lusió, té ganes, i jo crec que, jo, en el moment que marxo, home, a més, doblement satisfet, no solament pel que hem fet, sinó perquè deixo el club en mans, jo diria que immillorable, en una immillorable situació. Per la seva part, José Antonio Revilla ha iniciat el seu discurs dient que volen continuar amb la feina feta durant el mandat anterior, amb un projecte de 6 anys on el punt principal d'atenció és el futbol base, que és el que ha de guiar el club al futbol professional. Que la categoria no la demarcarà les nostres categories de futbol nostre, futbol base nostre. Per nosaltres, el més important no és exclusivament pujar de categoria, sinó pujar amb els nostres jugadors. A nosaltres, la satisfacció més gran que tenim ara, almenys jo com a directiu, és que 2 o 3 jugadors més importants de l'equip siguin jugadors nostres. I això, l'equip jo crec que arribarà a la categoria que la nostra futbol fase ve a limitar. Evidentment, estem oberts, com hem fet aquest any, a portar sempre jugadors bons de la província, però no s'entrarà en cap cas en la política de dispendi econòmic sense control, com s'ha fet moltes vegades en el futbol professional. Els jugadors de casa, i a veure si volem, Figueres sobretot és un club de referència provincial, per tant intentarem tenir els millors jugadors de la província
si pot ser viablement i econòmicament, però sobretot donar sempre molta força al futbol base, que és el que estem sempre des del primer moment apostant. Pensem que el futbol base en aquest club, des que portem aquesta junta, sempre ha sigut una part del club que està subvencionada per el primer equip, a diferència que nosaltres sabem des d'altres clubs que no passa, que sempre vam apostar pel futbol base. Segons Revilla, la seva candidatura té preparat un nou projecte de viabilitat econòmica de futur, que no depèn de cap patrocinador especial. Ja tenim preparat un detall dels ingressos, que arribat el moment ja ho farem públic, que el club pot subsistir perfectament sense que hi hagi cap patrocinador especial, perquè és el que nosaltres intentem, ni que la directiva tingui que posar diners, ni que jo tingui que posar diners, sinó que el club pugui funcionar sol. Això ja està pensat així per als propers anys. De fet, des que vam assumir aquesta junta l'any 2007, la meva aportació econòmica no ha anat creixent, al revés. Hem anat disminuint, bàsicament, podem dir que tenim bones, tot i que voldríem tenir millor salut social, tenim encara més socis, però, per exemple, el tema empresarial cada any ha crescut l'aportació d'empreses, vull dir que ara estem pràcticament triplicant el primer any i tinguent en compte, com sabeu, tota la situació econòmica i és un gran mèrit, i això, evidentment, fa que el club, en aquest sentit, sigui estable. I no cal dir que, per suposat, tinguem una mesura molt concreta i molt pràctica a nivell de despeses. I de cara a un possible ascens a tercera divisió, el gerent de l'empresa Argon té clar que la nova categoria seria una despesa totalment assumible. Sí que és veritat que hi ha una despesa més gran a nivell arbitral i federatiu, però compensa sobradament l'altre. Està claríssim que dintre de les categories, podríem dir, regionals, la més rentable i la més clara de totes és tercera divisió. El que passa que el que no farem és cap bestiesa per pujar, és el que s'ha de donar a entendre. I el que està clar que ha de ser a tercera divisió, si no pot ser aquest any, el que ve millor aquest any. Però és el que intentarem des de la nostra posició.